Colors. Llum. Vidre. Amb les mides exactes i les referències de color, el mestre vitraller comença a dibuixar. El disseny inicial es calca sobre cartolina. Els patrons de cartró serviran com a referència per tallar els vidres. El plom es prepara. Un cop a punt, comença el procés d'encaix i unió, l'emplomat. Les mans expertes del vitraller componen les peces amb ànimes de plom. Aquesta fase s'acaba quan se solden les unions per cadascuna de les cares. El vitrall es massilla per omplir les juntures i es tanca el plom. Així queda impermeabilitzat. Les serradures ajuden a netejar el vitrall. Aquest vitrall és com els que es poden veure al pati del Palau Macaya.